els 400 quilòmetres en bicicleta d'una tirada entre València i l'Hospital Sant Joan de Déu a Barcelona. Ho està fent José L. Ferrer i altres ciclistes amb l'objectiu de dur els diners que han recaptat per a promoure l'estudi de la malaltia rara que pateix la seva filla. Més de 100 persones s'han acostat al barri de la Llum de València per a donar ànims a José L. i els seus acompanyants. José L. és conegut per córrer maratons amb la seva filla i la cadira de rodes. Esta volta José L. i altres 5 persones tractaran de fer més de 400 quilòmetres en bicicleta, és a dir, des de València a Barcelona, a l'objectiu d'arribar demà abans de les 12, és a dir, en menys de 24 hores. Maria té 9 anys i pateix una malaltia de les denominades rares, la síndrome de Rett. Realment anem a dur virtualment, perquè els diners evidentment ja els tenen allí. Els més de 50.000 euros que hem recaptat aquest any per a que ajuden a financiar l'únic projecte d'investigació que n'hi ha en aquest país contra el síndrome de Rett, no? La malaltia que pateix Maria. No? El recorregut el faran per carreteres i en la previsió de no parar. Això sí, s'ha d'estar preparat per a tot, ja que fins ara no s'havia fet. Pues mira, justo los últimos kilómetros hay un puerto, que entonces claro, con igual 300 y pico kilómetros es lo más complicado, y la noche. Poden donar o posar sobre el mantell de que les coses aparentment impossibles no ho són quan se posa treball en elles, no? Se posa força en elles. No? Ara estos ciclistes sense por ja estan en ruta i tot i el fred de la nit esperen arribar a Barcelona abans de demà al migdia. De normal tenen problemes per